vitamines són substàncies essencials en la nostra dieta, però atenció que són molt delicades. Un dels seus amics és el sol, amic sobretot de la vitamina D. Gràcies als rajos del sol en la nostra pell, esta vitamina s'activa. Però atenció, perquè tenen molts enemics. Un enemic fonamental d'algunes vitamines és l'aire. L'oxigen oxida la vitamina C dels cítrics, amb la qual la nostra recomanació és beure aquest suc de taronja immediatament després de preparar-lo. També oxida l'aire la vitamina E dels fruits secs. La recomanació és clara. En lloc de comprar-los pelats, pela-los abans de prendre-los. Atenció també a aquesta vitamina E, hi ha un altre enemic que té, que és la llum. És una vitamina fotosensible, amb la qual, per tal de protegir l'oli d'oliva, te recomanem gastar cetrills que siguin opacos i guardar les botelles d'oli sense obrir en el rebost fosc. I per últim, atenció a la temperatura. És una gran enemiga de totes les vitamines, de la vitamina C, de la E, de les vitamines del grup B i també de l'àcid fòlic. Has de triar tècniques de cocció que siguin curtes, com ara la cocció al vapor. Ja ho saps, protegeix les vitamines i ajuda't.